aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenqueu-me aquestes cadenes! Que em tenen aquí marmat! No són cadenes el que et lliguen, sinó el pes dels teus pecats. La Maria esclau has d'ésser, que ella, amb sa gran potestat, sols el pes de sa petjada del teu cap esclafarà. Confusió, vergonya!